va començar la pandèmia, van sorgir dubtes sobre si l'aïllament era segur. Per sort, amb el pas dels mesos, no s'ha evidenciat aquest risc de transmissió del virus de la Covid-19 a través de la llet humana. Diversos estudis han trobat ARN viral en un 10% de les mostres de llet analitzada, però no han trobat partícules virals amb capacitat infectiva. També sabem ara que la llet humana de persones infectades presenta anticossos específics i un estudi recentment publicat ha observat que el sèrum de la llet humana in vitro és capaç d'inhibir l'adhesió del virus de la Covid-19 a les cèl·lules, la penetració d'aquest a dintre les cèl·lules i fins i tot la replicació viral a les cèl·lules infectades. Per sort, també sabem que la majoria de nadons i de criatures infectades ho fan de manera simptomàtica o amb símptomes molt lleus. I no hem dubtat en cap moment dels múltiples avantatges de l'alletament, tant per les criatures com per la persona que dona pit, com per el desenvolupament sostenible. Donant pit estem reduint el risc de càncer de mama, d'ovari, d'úter, d'osteoporosis, entre d'altres avantatges. Això només per la persona que dona pit. Amb totes aquestes evidències, la gran majoria d'associacions científiques actualment recomanen l'alletament, inclús si estem infectats pel virus de la Covid-19. Com ho podem fer per fer-ho de manera més segura? Les recomanacions són la mascareta, el rentat de mans abans i després d'agafar la criatura i la desinfecció sistemàtica de les superfícies amb les que hem contactat. Si no hem tossit a sobre del pit, no és necessari que el netegem. Si qui dona pit no està en condicions d'alletar, el que recomana és extreure's la llet per poder-li oferir la llet al nadó, serà una llet segura, i així evitar també la engurgitació mamària i mantenir la producció. Si necessitem llet del banc, hem de saber que la pasteurització del banc de llet, hem de saber que la pasteurització elimina els virus. És cert que aquesta pandèmia ha estat especialment cruel amb les persones grans al final de la seva vida, però sembla que com a mínim aquest virus vol permetre que aquells que comencen el camí ho puguin fer de la millor manera possible, alimentant el cervell i el cos envoltats de l'escalfor de les persones que els estimen.